A partir d'aquí, tot el resum que veureu són aquests articles digitalitzats. L'Arxiu Municipal de Tarragona no té digitalitzats tots els mitjans de tots els anys. Per tant, veureu que hi ha èpoques dels quals tenim més accés a les fonts documentals i d'altres que és més complicat. Comencem des del principi, que no és el principi, que és el final, que sí, el nostre recorregut. Aquest, ara sí que m'ho ha capellat, ja serà l'última vegada, ja no passaré més. Aquest article és prové del butlletí municipal de l'Ajuntament de Tarragona. Creiem, segons les dades de l'arxiu, va sortir el 2-3 de desembre de l'any 2000. Per què és important i per què us ho poso? Per què us ho poso com a punt de partida? Perquè el 30 de novembre de l'any 2000, en aquesta, la nostra ciutat, vam ser declarats Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Que quasi us diria que és una de les notícies més grosses a nivell de patrimoni que han passat mai a la història de la humanitat d'aquesta ciutat. Curiosament, quan va passar, tothom de Tarragona dormia a les 4 de la matinada. Tenim aquesta gràcia, quan ens passa una cosa realment important, tots els que estem directament implicats devien dormir tots, menys els de l'Ajuntament, suposem. I aquesta és la notícia que ens recull les de l'Ajuntament. No sé, vosaltres hi éreu, us en recordeu? Gent de Gassotos, de Tarragona, gent de fora? Heu de parlar perquè si no us ho sento. A veure, gent de Tarragona, els feu mans? Bastants. Segurament hi éreu. No sé si recordeu que on estàveu aquell dia, si vau veure aquests famosos focs artificials, si podeu veure que el dissabte 2 de desembre va arribar la delegació que estava a Cairns, a Austràlia, i van fer un acte de celebració Per què ho posem com a primera? Perquè a partir d'aquí la gràcia és veure com s'arriba en aquest reconeixement de la humanitat per part de la UNESCO, no? Fer la fora enqueta i fer marxa enrere. A partir d'aquest moment, una mica marca tota la política patrimonial que es dona a terme a partir d'ara, i molts dels fruits els coneixeu, des d'aquest festival a molts altres esdeveniments, tot va començar a partir d'aquí. Però el camí per arribar fins aquí va ser llarg. Va ser llarg i va implicar que la mateixa societat entengués, comprengués, s'estimés tots els elements de patrimoni amb els que convivim, perquè som d'aquí de Tarragona, convivim, entreposem i xoquem pràcticament, perquè si viu per aquí a prop sabeu que la convivència amb el patrimoni és gran i àmplia. I ara sí, a partir d'aquí tirarem radicalment enrere, tirarem tan enrere com es pot el primer article. Mireu-vos la data. 18 de juny de 1863. El 28 de juny de 1863 estem a la meitat del segle XIX. Aquest és l'article més antic que jo he trobat sobre el patrimoni de Tarragona en la pàgina web del... Bé, sabem ja el primer. Escolti, si el volen avançar, és el mateix article, no sé si el volen llegir. D'acord? Imaginin-se. Estem a la meitat del segle XIX, a Anglaterra, encara hi ha la reina Victòria, perquè es faci una idea de quan surt aquest article. Què explica aquest article? Imagina't els índexs d'escolarització que hi pot haver en aquest moment. És una cosa radicalment enrere. I ens trobem articles que comencen a parlar del passat a Tarragona i ho fan amb una vocació molt didàctica. És una cosa que es pot sorprendre molt. Ai, algú paga el meu amor? Ara m'ho diuen a mi, no? És una visió completament didàctica. Aquesta és una espècie de crònica molt divertida que ens explica que troben a l'amfiteatre moltes de les restes, segona part, moltes de les restes que avui dia veiem i convivim han estat arreglades. A mitjans del segle XIX, l'amfiteatre, tot i que està molt diferent de com està ara, arreglat una manera molt diferent, ja existia. Per tant, era una de les restes més evidents i ja es trobaven coses. Es trobaven restes, però sense que hi hagués una sistematització com la que podem trobar ara o que podem trobar en temps actuals. En aquest cas, qui signa l'article és Bonaventura Hernández Sanahuja, que era l'arqueòleg
més important de l'època, que a més escrivia ell els mateixos articles, que és una cosa que ja veureu que canvia. En aquestes èpoques, ells mateixos, els descobridors són els que fan els articles. Això és la portada. El diari de Tarragona ja existia des del 1908. I és un article d'una descoberta d'una medalla. D'una medalla que es troba en l'amfiteatre, que és de Filip el Jove, i tot l'article té una vocació completament didàctica, que és una cosa com bastant sorprenent, que després es perd una mica. No? Aquest didactisme, ja veureu com els anys va desapareixent, però en aquests primers articles hi havia una voluntat, que jo quasi costaria, com d'explicar una història, no? Que després es va fer. O sigui, aquest document és xulo només pel, perquè veieu la distància de temps que hi ha molt lluny, no? I és molt curiós. Si us ho van passar, no l'aneu llegint, no? Perquè, disculpeu les marques, que he fet jo, no, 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 però podeu anar-ho veient, no? Són aquests primers articles de mitjans del segle XIX. Com veieu, els diaris d'aquella època, evidentment, la portada s'aprofita per posar-hi des de folletins, les notícies estan totes encavalcades les unes amb les altres, sense imatges, requeria paciència i temps. Anem al segon article, mireu la data, estem en... no, està de baix, està de baix. Aquest segon article correspon al 1871. Ens anem ja cap a finals del segle XIX. Un moment, que us poso la xuleta per fer-ho també. Ahí està. Continuem amb aquests tipus d'articles que són completament didàctics, completament amb aquesta voluntat de buscar i ensenyar les coses. Intentaré fer-ho més gran, perquè no ho veig bé. I ens parla d'un sepulcre trobat dels Escipions. Com podeu comprovar, també té el mateix estil que hem vist abans. El mateix descobridor fins i tot ens fa aquesta explicació, no?, de què s'ha trobat, la descripció física del que és la resta i després el que ells creuen que poden ser. Com si fos quasi una classe d'història. Un sistema que avui dia, amb els criteris de redacció periodista actuals, crec que seria difícil, eh? No seria un estil de veure notícies que a nosaltres ens agradés, no? Avui que som tan amants de la immediatesa, etc., comença des del principi i acaba fins al final, no? I és com realment un article escrit per persones que tenen el temps de llegir tranquil·lament. Sembla una tonteria, però veureu com això evoluciona moltíssim amb els anys, eh? Aquí està l'escrit. Et diu, et donen una miqueta, expliquen la teoria del que podria estar, de quina és l'època de la qual podria estar datat, etc. Ara és 1870, però no el tenim aquí. Va circular en aquest moment, aquí era de 1870, que és el que els hi cal de ser. Mirem el tercer, encara que sembli que van seguits, que és un altre diari. Estem a la pàgina 2, també, i aquest és un dels meus preferits. Aquí el tenim. Aquest és, a mi em sembla, ho trobareu una tonteria, però a mi em sembla, disculpeu que us parlo de vosaltres, d'acord? Que us sàpiga d'allò. Aquest em sembla una meravella. Què passa aquí? El senyor Francisco Balcells, que vivia al cap damunt del carrer Hospital, volent arreglar els fonaments de casa seva, es troba una làpida. Què fa el diari? És que això, avui m'han perdut això, i això em sembla meravellós. Fixeu-vos quina torrada, eh? Agafen i ens expliquen exactament com és la forma, no?, la disposició de les lletres que es troben. Veieu, no? És tot això d'aquí. Què fan? Ens diuen, el senyor Balcells es troba això, no? I llavors aquí, emoció, intriga. I aquí continua, a veure si... Ens ensenya la descripció i ens diu, ens la tradueixen, no? Lucio, Monteo, Materno, Novaciao, hijo de Marcio, de la tribu Valeria, disfrutó los honores edílicos regularmente de por vida concedidos por el Consejo de la Ciudad, bla, bla, bla. Creient que és una inscripció dedicada a un flamen, aquí no l'hem vaig allà, a un sacerdot, i és un senyor, el senyor Balcells, que se la troba a casa seva. I ens explica una miqueta com ell ho dona al Museu Arqueològic d'aquí un moment, no? Aquí diposita les restes. Però què fa el diari? Doncs hi ha aquesta voluntat completament didàctica de... S'ha trobat un allò i exactament el que s'ha trobat
no? La inscripció és exactament aquesta i després hi ha tota la traducció. Pot semblar una estriada, però avui dia potser no està tan cuidat, no? Això d'explicar realment el que es troba, que la gent que està lluny del diari veien exactament fins i tot com estaven disposades les lletres a la inscripció que es troba. Evidentment, l'article s'acaba doncs, donant les gràcies una miqueta a la persona que ho ha cedit al museu. El senyor Garcés, con un desinterés en il·lustració que de honra, ha pedido graciosamente este resto monumental al Museo Arqueológico de Tarragona, donde ya ha sido transportado, etc. Y en nombre de la ciencia, damos las gracias al referido don Francisco Garcés. Com veieu, una altra vegada, qui signa l'article és el mateix Bonaventura Hernández Sarauna. O sigui, el mateix arqueòleg que fa el descobriment escriu l'article i dona les gràcies públicament a la persona que ho cedeix. O sigui, és molt, és un lloc molt de tu a tu, no? Gràcies per cedir-me. Evidentment, avui dia hi ha unes lleis de patrimoni que obliguen a que si algú troba una resta d'aquest tipus, ja les ha de donar, suposem que en aquesta època, però no és que veiem clarament que en aquesta època no existia aquesta obligació, però aquí el senyor, la persona que s'ho troba, que vol obtenir més, quan donen hi ha aquest agraïment públic i està portada al diari. Bé, amb el canvi, gràcies. Anem al tercer, que és de la mateixa època, que ho vaig fer. Disculpa. Ara ens anem, hem canviat de segle, ens anem cap al segle XX, ara veieu segle XX. Veieu que el diari de Tarragona ens canvia la persona. Ai, no sé això, però no. Mira, m'he deixat un abans, si no ho volia passar. Aquest és el d'anterior i aquest ja és el de 1915. És una miqueta el que ens explica, el que trobem aquí és, veieu, el mateix, aquí està, ho faré una miqueta més gran, una altra troballa arqueològica, aquí està, tenim l'arqueològica. Tornem-hi, passa una miqueta el mateix. Els senyors Mamé i Fills volen construir una tanja en castellà, un talús, diguem-ne, per construir una fàbrica de calçats. Què els hi passa? Comencen a construir, patam, descobriment al caldo. Tornem amb la mateixa filosofia que l'article anterior. Fantàstic, ens ho posen com tota la inscripció. Imagineu-vos el posar la tipografia aquí perquè puguem veure una miqueta el que troben exactament. Es perd una miqueta la traducció tan treballada en llatí de l'anterior article, que hi havia com la descripció detallada. Aquí no ens la fan tant, hem de suposar que l'entendrem qui l'entengui, ens explica una miqueta el que voldria dir, més o menys, però molt poc, i tornem amb l'agraïment. Agraïm als senyors Malé que cedeixin aquesta resta al Museu de la Ciutat i contribuint a la fama del patrimoni artístic que tanca el subsol. I al final és interessant la pregunta. ¿Podrá este largo tener relación con el anfiteatro dado su proximidad? Clar, estem en breu, estem en 1915. És que ara ens sembla, no?, que ara que hi ha tanta informació que tenim, no?, que sigui impossible. Estem parlant d'una època en què les peces s'havien d'unir. Aquí ja no escriu el mateix arqueòleg, si us hi fixeu, no sabem qui ha escrit aquest article, si ha estat algú que s'ha dedicat a fer un recull periodístic o si és el mateix descobridor. Però sí que hi ha aquest moment d'agraïment, que al principi hi era molt, no? Aquest agraïment a les persones que desinteressaven, quan es trobaven resta aquí a la ciutat, les donaven. Això, com podeu imaginar, ho servirà a fer, no? Com us deia, perquè també la mateixa normativa... Perquè la mateixa normativa ja obliga, perquè avui dia no hi ha d'haver agraïments, sinó que és obligació de la ciutadania de posar a disposició de tot. D'acord. Ara em direu, què és això? Buscant aquest principi de segle, penseu que estem a l'inici del segle XX. Això ja no és un diari, és una revista que es deia Pàtria, una revista literària.
que surt, aquest recull surt l'1 de juny de 1903, abans d'ahir. Per què us ho he posat? Penseu que estem a l'època de la Renaixença. Quina és una de les característiques de la Renaixença literària catalana? És aquest voler enaltir aquest passat gloriós. Estem en una ciutat que està plena de restes suposadament glorioses, estic parlant des de la vista de 1903, d'acord? Els autors locals aprofiten totes aquestes descobertes, aquest imaginar-se aquest passat gloriós, que no s'acaba d'identificar si és íbar, si és romà. Us he pogut portar tots els articles, però articles albertins periodístics d'aquesta època a vegades confonen l'època íbera, l'època romana, com el que no queda molt clar. És molt antic i no acaba de diferenciar. Però sí que hi ha aquesta consciència de que a Tarragona hi ha moltes restes que s'han de cuidar. I en parlarem després d'això. I aquí començarem a arribar una mica, els que són de Tarragona. Hi ha aquest article de Josep Alavern, que és un escriptor. Es diu La gent del llamp, us farà gràcia també perquè avui dia existeix una editorial que es diu La gent del llamp, que recupera precisament aquesta revista d'aquest moment. Aquest és l'original. Avui dia hi ha un homenatge, diguem-ne, amb l'editorial La gent del llamp, que recopilen aquests autors de la Renaixença catalana. I aquest article inaugura una línia que veurem. Veurem que és la didàctica dels articles didàctics. Els articles de tenim un passat gloriós que hem de guardar, no? Aquest enaltiment del passat, aquí ho inaugura claríssimament. No us fixeu en el de Sant Joan, eh? És l'altra banda, sobretot, que està partit, perquè no he pogut trobar l'inici, eh? Però bé, ens parla del Pont del Diable, dels articles de Pinyer Soler, tot aquesta, no? Aquesta... crear aquest, com us ho diríem, aquesta mitologia, no? Aquesta mitologia pròpia. I ara veureu, molt aviat començarem amb la tercera línia d'articles, que són els que espero que us facin riure, que són els de dir, oh, que brut i que he deixat, ho tenim tot. Eh? Se sona això? Fa 100 anys passada, exactament igual que ara. D'acord? Però aquest encara és d'aquests. Com aquests, n'hi ha moltíssims d'aquesta època. No us els he posat tots, perquè ens diuen que hem de parlar aviat, i ja quasi que porto la meitat del temps. D'acord? Però els podeu anar a trobar. O sigui, n'hi ha moltíssims de autors físics entre la literatura més que el periodisme, d'acord? Molts autors d'estil literari, diguem, el nostre passat mític, no? I com van el peix. Tot direm, s'estrena el nou mitjà. Estem a 1908. I ara ja començarem a arribar. La veu de Tarragona era un setmanari. Va començar també com a diari, pel que he trobat, va començar com a diari de sortida de tirada diària, i després va convertir en un setmanari. Era el mitjà de la Lliga. Com que era un setmanari, aquí no podeu veure amb aquest detall, però sí que és un mitjà que una miqueta es dedica més a articles en profunditat. I escriuen els intel·lectuals de l'època, d'acord? I aquí sí que inaugurem, i aquí sí que fem una miqueta més gran, Despulles romanes a Tarragona. És insumerable, eh? Tercera línia d'articles. Els que ens queixem, ho tenim tot mal cuidat, no ho cuidem. És una greuja intolerable, provocadora de la més gran indignació, veure com en plena via pública, als ulls de tothom, i desatenent les protestes de la premsa d'aquí de fora, es creix destruint l'esplèndid monument. No bé queda mal. Sabeu que estarem 120 anys més dient el mateix. Però aquí hi ha algú que ja ho diu, eh? Ara mirar a circular, us el podeu mirar, i escriu un article que no ve signat. Signa com a ells, pensant que és la primera pàgina del diari, jo crec que és com una espècie de pòrtic. Diu que està destruint el món i que no es cuida, no? I que el solar comprès entre els carrers Merceria i Carnisseria es veta, o sigui, molt a prop d'aquí, no s'estan cuidant les coses, estan caient... A mi quan jo deixo aquestes coses jo em poso a riure, no? Si es viu aquí a la part alta és per posar-se a riure. Estem exactament com estàvem una mica, eh? I l'article diu que qui se n'hagi d'ocupar sigui la Diputació, sigui que es creï una comissió de monuments amb una societat arqueològica, etc. Que no pot ser que estiguem així. 1908. N'hi haurà molts més d'aquests, eh? D'acord? Aquest era aquest mitjà. Seguim amb... Podeu interrompre i dir coses, eh? No ho sé. Per la sola no ho veig. Vull dir que quan vulgueu, interrompeu, si us fa gràcia a algú, si voleu comentar. Un any següent.
el diari de la Veu estava posat, no sé si algú sap, és que no ho sé, quin és el carrer de la Rambla Sant Joan? Tinc certa curiositat, algú sabria dir-me? Si algú sabeu on estaria avui dia la Rambla Sant Joan? He vist allà un no, la Susana diu que no ho sap. Bé, no ho sé. Madame, la vella? Sí, és que no, no ho sé, però això fa un tro. Rambla Nova. Rambla Nova? Sant Joan de Rambla Nova. Ah, doncs mira, doncs, la Veu de Tarragona tenia la seu a Rambla Sant Joan, 54 peixos. Un dia podrem anar a investigar què era. I aquí hi ha l'article, que l'article que demanen a l'article de l'Equipament de Tàrrec Oliva es titula exactament així. Vaig agafar aquest titular i el vaig posar, perquè a mi em sembla que com totes les coses bones, no segueix la moda, sinó que ja és la moda, no? La Nova Tarragona i els seus antics moments. Gran titular. És una miqueta el mateix que estàvem dient en l'anterior article, eh? Són aquests articles de Tarragona, és meravellosa, i l'estem deixant perdre perquè no la cuidem. Suposo, i això és una teoria meva, que es va començar a fer articles d'aquests per part dels intel·lectuals de l'època, una miqueta per crear consciència de ciutat. Sabeu com d'allò que vivim, no? Que la gent entengués que el que hi havia a Tarragona era important i per crear debat, fins i tot, no? I sempre és una miqueta el mateix, eh? Temps enrere se circulava mosaics i muralles de la muralla, s'ha desfet el mur, amb imponents carreus per construir altres coses, s'ha destruït molt la grandesa de Tarragona, la muralla grega i romana, clar, aquí hi ha coses que avui dia jo crec que hi ha, no sé, si sigués aquí, què pot passar. Un expert, si la muralla és grega i romana, no? Coetània de l'Empúries, obra del segle V abans de Crist, a la fase d'Aixa. Si s'ho van llegint, no? I llavors aquí hi ha una demanda que ja veuran vostès que va fortificant. Estem al 1919, el passeig arqueològic no s'hi mesurarà fins al 1932. I aquí el demanen, necessitem un passeig arqueològic, no? On es puguin a veure les restes de la muralla perquè s'estan fent velles i no les cuidem. Bé, només trigaríem 12 anys a partir d'aquest article, vull dir que el vivien a més bé. Les coses, 22, perdó. L'escriu Jeroni Martorell, un altre dels grans treballadors i arqueòlegs de Tarragona d'aquesta època. Un dels treballadors, i que una altra vegada no és un periodista el que escriu això. És una de les novetats que diríem, no ens trobem, no és tan evident, no? Que siguin portades a diaris els escrits dels mateixos impulsors de les obres. I tornem-hi, no? Que queda lluny del fòrum, bé, tot ho tenim una miqueta descuidats. No sé si és una cosa... Eduard Toda, sí, Eduard Toda també està bé, com el nostre Indiana Jones, que sortirà des del banc. Aquest és un dels meus preferits. Què escriu aquí? Aquest porta conflictes, hem avançat, estem al 1932. El senyor Antoni Rovira i Virgili amb un altre director. El senyor Antoni Rovira i Virgili en un article que surt l'any 1931. Bé, ja els hi passo dos, em passo dos seguits, així de minuts. Hem dit abans que les obres del Miracle, el Miracle és un monument que es veu a simple vista, que es veia el 1931. Si vostès ara passen per aquest teatre, veuran que hi ha una església al mig. L'església cristiana que es construeix posteriorment, on s'hi van assassinar els màrtirs, fructuós, augur i teològic, etc. Llavors ja estava l'església allà i estava l'amfiteatre. Durant quasi 50 anys de premsa, hi ha una discussió sobre què s'ha de fer amb aquesta església. L'església de Santa Maria del Miracle, diuen. Hi ha els partidaris que l'església diuen que s'arrenqui, la col·loquin tal, al parc, que ara mateix és un parc, que llavors no estava ben arreglat, i hi ha els partidaris de deixar-ho tal qual. I això té la seva picabaralla, i aquí comença, vull dir, n'hi ha molts d'aquests articles. El que passa és que els he volgut posar aquest, que és de Rovira i Virgili, que és un senyor una miqueta conegut, que ell defensa, doncs, que com a mínim que rebaixin les... Clar, el que vostès ara, el que veiem ara, està rebaixat el terreny, no? No estava rebaixat en aquella època, per tant, es veia molt menys amfiteatre
del que ara es veu, no? I ell ja surt una miqueta despotricant, amb perdó per la confiança de la paraula, dient, ostres, no està prou cuidat, no està prou net, feu el favor d'arreglar-ho ja, d'acord? I ho publica en aquest mitjà, en quasi bé, aquí, a la pàgina 2, d'aquest mitjà era el Camp de Tarragona, un mitjà que fins ara no havia prou. Què passa? Això publica el 5 de juliol. Ho veieu molt petit, però jo des d'aquí ho vaig veure aquest. Tornem-hi, segona part. Al cap d'una setmana, Antonio Rovira, que ja dic, toma la taca. Què passa? Antonio Rovira i Gregiri, que era un senyor conegut, publica una picona miqueta amb queixats. Gerard Martorell, que hem vist que era l'arqueòleg, que ha sortit en articles anteriors, veu aquest article, i això no ho podem veure, us ho vaig imaginar, i li contesta per carta dient-li que no és veritat, que ho faran així, que ho faran així, com el Twitter. Sabeu el Twitter, que la gent es pica? Clar, aquí el mur va més bé. Diguem-ne que aquí les converses del mur de Twitter s'allaven durant cas de temps. Però això és la resposta mur de Twitter del mateix Rovira i Virgili, que diu, bueno, ja estic més tranquil. No em convenç massa, però ja he parlat amb Gerard Martorell, els hi faig saber, senyors lectors, que ja hem parlat amb Gerard Martorell, i ja m'ha explicat la miqueta el que volen fer, no és massa del meu edat, però que ho trobo. Confiem que ho facin bé, d'acord? O sigui, que és un mur de Twitter. Lento, d'acord? Al nivell d'uns pocs. Però amb molt graciós veure com hi ha picabaranyes. D'acord? Aquest és l'article. I a més, aprofita el mitjà per explicar una miqueta, doncs, mira, això és el que hem d'imaginar com es devia veure la part de l'amfiteatre. I aquí hi ha una miqueta d'explicació del que és el monument. Hi ha moments que hi ha castellà i moments que hi ha català, és la que tot és, però realment la redacció, si us entreteneu, és preciosa en tots aquests articles. S'ha de dir que s'escriu bé, que és una cosa que no està mai més. Algun comentari o una altra cosa? Em sento sol parlant sol de tu, de veritat, no m'ho fem res. Em sento sol parlant sol. Va, quines són? 10 d'agost de 1924. Què ha passat? Primer, quin canvi veieu? Important. Primer que és un mitjà, jo crec que és el diari de Tarragona. Hi ha èpoques que es diu Tarragona directament. Hem de simplificar. Si us fixeu, en quin idioma està escrit? Alguna vista de per què estàs fet en castellà? No, no t'ho diré. Mira, ja li va passar, no t'ho diré. No t'ho diré. I tenim un nou article amb la principi importada. Clar, estem a la dictadura de Primo de Rivera. Disculpeu la qualitat, de vegades no ens arriba com ens arriba. I és un article que es pregunta una miqueta... Es comença a construir la fàbrica de tabacs. Ara anarem després a la fàbrica de tabacs, que és una de les festes més divertides que hem tingut. I tenim aquest article que ens explica una miqueta com està la resta. També és una miqueta com els que hem llegit abans, però aquí ja és el castellà. Parla de l'aqueducte, el Escipió... Tornem amb aquest estil que expliquem a la gent el que hi ha, com val la pena el que tenim, que s'ha de cuidar, però d'aquesta manera com bonomiosa, no? Com un pare acompanya el fill del pobre i no mengis carmelos de desconeguts, eh? Hi ha tota aquesta filosofia. I és un... A veure si ho tenim aquí. Us passo per dos i ho podem llegir. És una miqueta el mateix estil. Està bé perquè aquest encara és en català, i aquí ja ve el que ja és en castellà. Hi ha uns quants de seguits. No, no, ho sé, és que no, és complicat. I això que ho he fet només l'han de fer, però... Per el que es veu una miqueta bé ja, per això ho he portat un de paper. Clar, així. Em sóc conscient. Què ens hem de quedar? Que aquí és... El que a mi em sorprèn molt, i no sé com ho sembla a vosaltres, que són els mateixos arqueòlegs, els mateixos descobridors, els mateixos d'allà que escriuen. Això es perdrà, després ja no passa que directament s'escrigui.
i no s'escriu clar. La diferència entre article d'opinió i article de portada no és la mateixa que existeix ara, no? Que abans, ara ja, amb un diari on allò es publiquen els articles d'opinió. En aquell moment era càtedra, una miqueta, no? Era l'opinió que no havia d'anar aquí i es publicava directament amb portada, no? Hi havia l'expert allà explicant-nos-ho directament. I aquí anem a partir d'aquí en venen uns quants que segueixen aquesta... Algú ja circula l'any 1923, quan comencen les obres de la fàbrica de tabacos de Tabacs. Es produeix potser el descobriment més bèstia de l'època, perdoneu que sigui tan mirat, que és el descobriment de la necròpolis. La idea no era anar a obrir cap necròpolis, sinó que quan es comença a construir la fàbrica de tabacos comencen a trobar restes, doncs, suposem que quantitats ingents, no? Ho dirigeix el mossèn Vinoró, l'Ita? Sí. Era un lloc de Romani, Serra Vinoró. Ai, sí. I a partir d'aquí, aquest és un dels primers articles, això és del 24, aquí ha passat el descobriment, i ara us en passarem uns quants, fins l'any 28 o 29, hi ha una quantitat terrible d'articles, de publicacions, de nous descobriments, nous descobriments, nous descobriments. Realment, havia de ser molt gros. Devia ser molt gros perquè hi ha una quantitat d'articles terribles que es dediquen a imaginar què deu haver-hi, què deu haver. Que hi ha molts articles hi ha moltíssims articles d'explicació de les làpides, amb aquesta voluntat completament de voler ser aquí una altra, és que ja els passaré tots perquè si no no ho veureu. Una altra, una làpida, ara està sempre aquí. Amb aquesta voluntat completament de voler ser didàctics, de voler explicar el que hi ha, es produeix una quantitat d'informació terrible. Aquest és un dels primers. Aquest, mireu, això és la fàbrica, no sé si ho veureu bé, com clio. És com una publicació especial, veieu? Veieu la tabacalera? Això és la tabacalera construint-se. És perquè, clar, intenten que la gent es faci la idea de com això està aquí, però aquí sota hi havia una necròpolis, no? I és com ho traiem d'aquí, no? I com queden parades, d'alguna manera, les obres de la fàbrica de tabacs també es van parant, perquè es puguin anar traient les restes. Aquí inicien els treballs, això d'aquí, que us feu una idea, a veure si com va la tira, Pedro Barragán, el cantador. Això són les escales que condueixen a l'efecte de la metròpolis. Quan estava construint la tabacalera es va trobar aquest tipus de detall. Després hi ha una cripta, la cripta aquesta em sembla que és de Sant Agnès, no ho dic per riure, hi ha una cripta de Sant Agnès. A mi em va fer gràcia. Hi ha moltíssims, moltíssims, moltíssims articles. Fins al punt que mossèn Serra Vilaró, que és el que dirigeix Quina de Cardona, que dirigeix les obres, ja ho veureu que fins després de la Guerra Civil i tot, els mateixos responsables del règim franquisme, franquista, el li demana que continuï dirigint obres arqueològiques. Realment, doncs, aquí va començar aquí amb les obres, amb la gestió de la resta de la tabacalera, seguirà també amb les del fòrum de baix del carrer Cervantes i continuarà després del franquisme. Per tant, fins al punt que ja sobrepassa una miqueta tots els païments, diguem, històrics. O sigui, ara estem al 1926, ja fa 3 anys que s'ha descobert la necròpoli humana i segueixen sortint articles sobre la cimentació de la fàbrica de tabac, etc. Les màquines, el tindreu per aquí circulant, si no l'equipació ho he fet malament. Aquí tenim l'explicació de les màquines, una miqueta com aquest article que havíem vist abans. Sí que hem detallat com estan col·locats i al final, a més aquí sí que ens cal alguna classe de traducció, traducció per a dames. Sembla simple, però és que jo trobo meravellós, avui dia no ho fan, no es fa això dels articles, no sé. És una cosa que trobo com molt fantàstica. Això és un sarcòfag. Per una família, no? No es veu res, no es veu res.
I aquí continua amb el que és el programa. Tinc por, el temps se'ns està menjant, eh? Veieu-ho? Aniré ràpid. Batalls de sarcòfags que es troben, aquests es veuen més bé. O sigui, és important cada cop més. Clar, han passat uns quants anys des del primer article que us he ensenyat, de mitjans del segle XIX. La foto comença a guanyar espai també amb el que és el text. Cosa que, com a lectors d'avui dia, hem de agrair, no? I continuem. Aquest era l'encant. Aquest és meravellós. Qui ens el signa? JBM. No, ara mateix no sabria dir qui és JBM, però és Barbaris. Si us en recordeu, us he explicat que el gran conflicte de l'Església del Miracle, que si la deixem, o sigui, l'Església de Santa Maria del Miracle, que està al mig de l'amfiteatre, si la deixem, si la movem, tot, aquí hi ha un altre article d'ús d'algú, no?, que ens diu que és un acte de barbària moure-la i que si no fem res per evitar-ho, l'Ajuntament cometrà una barbària terrible. Llavors aquí hi ha tot el discurs, però no és perquè veieu que realment hi havia discussió. No tinc ni idea de si arribava al poble o no, la discussió arribava a tota la ciutadania, però que en certs segles hi havia un gran interès cada cop més a veure com es gestionava el patrimoni i veure com s'ordenava, i més després de la gran descoberta de la necròpolis, pensant que passa un any després de la descoberta de la tomba de Tutankamon per part de Howard Carter, passa el mateix any. El món està molt content d'aquestes coses. S'ha creat una petita mitologia al voltant dels grans descobriments arqueològics. No? Hi ha un interès, hi ha unes ganes, no? I llavors comencen cada cop a sortir més articles. Menys cada cop d'aquest didactisme que hem vist al principi de que us explicarem què és això, i més dient, ho estem tractant prou bé? Ens estem deixant coses? No serà que no cuidem prou bé i es farà molt bé tot? No? I aquí en té un altre. I ara, què dius aquest que tens molt bé? Aquest és el vostre fons. Aquest. No sé... En temes de turisme, moltes vegades fa la pidia... Avui em diuen press trips. Què és un press trip? És un viatge de premsa, no? Ve algú de fora, o bé des d'aquí tu vas a fora i t'ensenyen els grans atributs, diguem-ne, turístics d'una zona, perquè tu puguis portar visitants allà, o venen gent de fora i venen agents turístics, diguem-ne, de fora i se'ls ensenya el territori, perquè ells molt tinc viatges i diuen que estem a l'any... No tocar, és que aquest és molt divertit, perquè jo veia sola quan ho llegia. Això què és? Crec que estem a l'any 29. I un senyor de les empreses Turismo Book i companyia Grail des Ballot Lights. El senyor és Fernández de Ceballos. Els noms de les empreses eren anglesos, però el senyor és de Barcelona. D'acord? O sigui, m'encanta, ho he dit fatal, però Turismo Book i sí, Grail des Ballot Lights. Senyor Esteban, Fernández i Ceballos. Els senyors Fernández i Ceballos van arribar aquí i volien veure aquestes restes que havíem trobat aquí a Tarragona, que teníem per aquí, per veure de muntar un viatge. Quan se'ls hi munta un viatjant, vull dir, avui dia no anem tan ràpids, tenint en compte la velocitat que vinc dels cotxes de l'any 29, us ensenyaré tres d'aquests articles, perquè són divertidíssims. Se'ns expliquen exactament què van fer, com van anar i com se'ls hi va ensenyar. El president del sindicat d'Iniciatius de Lluís Soler, el director del Banc de Catalunya, el senyor Melendres, l'arquitecte municipal, el senyor Pujol i el redactor de la Cruz, no sabem, van anar a Santes Creus, Poblet, el recorregut del circuit d'atracció incomparable pel turista, el Coll de l'Illa, l'Espluga, Prades, Cornudella, el Coll de la Forja, Reus i Tarragona. Vam fer tot això en un dia. Tot això! Així m'agrada, esperava aquesta reacció vostra. Jo vaig quedar i cuenta. Clar, entre les senyores Fernández i Ceballos quedaron tan favorablement sorprendidos ante la belleza e interés incomparables de cuanto pudieran admirar en el curso de la excursión.
Fernández i Ceballos, estaven morts de cansament. Si el van portar fer tot això, vam començar molt d'hora al matí i van acabar molt tard al vespre. I llavors al final està bé el circuit de les muntanyes de Prades, no? Dient que és molt important que es facin aquests viatges perquè hem de donar a conèixer el nostre patrimoni. Que avui dia jo no tinc tan clar que haguéssim faria tot això que us faria, eh? Home, si van anar amb cavall, amb els cavalls cansats també, eh? Però bé, no ho sé. Creiem que anàvem amb un cotxe per l'any, però si no el podem entrevistar, perquè no estan entre nosaltres, no ho crec, però a mi sembla meravellós això. Veieu? I llavors diuen que volen fer freqüents excursions col·lectives a Santes Creus, a Poblet i als circuits de Prades. O sigui, fent el tot cas. No? I ells diuen que proposen, no?, que fes una excursió molt gran. Però realment estem parlant del 1929, amb un crac econòmic, o de que devia haver passat o que estava a punt. No era una època de més bonança, però una miqueta ja s'estava muntant, no? Veient una tanta aquí interessant veure com connecten ja patrimoni i turisme. Una cosa que avui dia que sembla evident, però que no ho era en aquella època. I havien de muntar aquestes petites proves olímpiques perquè vinguessin gent de fora a veure el nostre territori. Fernández y Ceballos. Per sempre que feu, sempre que d'allò que feu un viatge d'aquests, penseu en Fernández y Ceballos, que aquell dia van dormir molt pas. Un altre que és fantàstic, la mateixa època, crec que és el mateix any i separa molt poc temps. Quants tarragonins viuen a prop de la plaça Fòrum? A prop us ho coneixen, la plaça Fòrum d'aquí dalt, eh? Ningú que ha vist a prop de la plaça Fòrum? Bé, tothom sabeu, els que són de Tarragona coneixeu la plaça Fòrum. Què passa a la plaça Fòrum avui dia? Que està enmig de la zona de Bars, no? I la gent pot tocar la pedra. Vale, any 1929. És un lloc estratègic, és un article d'un senyor, un pòrtic, i diu que s'està queixant, espera, no el passaré, s'està queixant que la Cremalla juga en el carrer, que la Cremalla juga en el carrer, la plaça en Fòrum, i que, però que ara va, no? Que la Cremalla juga en el carrer i que poden malmetre l'edifici de les restes del Fòrum. És una cosa que podríem llegir avui. Exactament igual, la mateixa queixa, no? Hi ha cap mena de diferència. No podria corregir-se per baix de tot, eh? La renovació de fàcil cultivo que existia en aquell parterre a fin de velar entre tirios i troianos con la intimidad de aquelles antigüedades, florit i meravellós, però la queixa la podria posar exactament ara. No, no em canvia tall. I a partir d'aquí la crònica local. Això està parlant que és la primera pàgina, eh? Un semanari de tarda. Ai, perdó, un semanari. Era un mitjà de tarda. A Tarragona teníem diaris de tarda. Però no és més xulo saber que teníem un diari de tarda, no saber si va donar per com molt, però he estat buscant i no he trobat gran cosa en aquest diari. La imprenta estava al carrer, que s'han traduït. Ai, gràcies. Va, no tenim gaire temps. Però mirem el meu cap públic. Aquest és un dels següents. Ai, aquest altre ja se'l pot llegir, que també ho superarà. El doctor Josep Bassedes creiem que va donar l'espai del Clot del Nero. El va donar, diguem-ne, per Gaudi Públic, l'espai del diari. Entenc que és això de que s'ha de dir l'entrevista. El diari Tarragona li fa l'entrevista. Li fa l'entrevista explicant, declarant les gràcies. I clar, és una entrevista, si us ho llegiu sencera, és una entrevista feta per donar les gràcies a aquest senyor per haver comprat, diguem-ne, per haver posat a disposició del públic aquest espai i explicant què se'n farà. I, doncs, és clar, és una propaganda terrible, a banda de l'encapçalament, no?, de tota la maquetació, està explicat per del Mel, il·lustració, senyor Marifre, i el fet d'anar a arribar una entrevista, i tota l'entrevista és, la tenim per aquí que està circulant, com un donar les gràcies a que gràcies a ell que ens podem tots disfrutar d'aquest espai circular, I si us recordeu d'aquests dos senyors que acabem de parlar ara, que van tornar cansats a casa, n'hi ha uns americans, aquests eren americans, eh? Turistes, van venir a l'associació de premsa a Tarragona i tornen. Anirem cansats els d'aquí a casa, anem a cansar els de fora. D'acord? I hi ha una delegació de representants de Xile, Bolívia, Brasil, Colòmbia,
el reben una comissió de les ciutats. I, oh, bolígrafo, els porten de ruta. Ai, ja hi fa malament, això. Aquí la ruta és menys quilòmetres, però més intensa, si cal, eh? Vull dir que... segons l'edat que tingués, doncs encara devia estar actiu i encara sí, llavors.
fonts. Patxam! Hem inaugurat l'any 32 un passeig arqueològic. Estem contents, estem feliços, però... Ah, no, encara no, es passarà una més, però encara. Això era que... Disculpeu, el sol no era que... Hi ha un moment, a l'any 34, l'any següent, aquí està. Si no, nosaltres no li preparem. Estem a l'any 32, s'ha inaugurat el passeig arqueològic, tot bonic. Any 34, segona que és, 10 d'agost, ah, 35. El 9 d'agost del 35, sí, dos minuts he de tallar, no sé. El 9 d'agost del 35 cau una tromadalla i què passa? Cau un tram de muralla. Un passeig que s'ha inaugurat dos anys abans. Us assombra? Sí. Ah! Però bé, és que s'ha de riure, s'ha de riure. I llavors clar, comença a sortir gent del Vitorià rient que tot és un desastre i que no cuidem la ciutat i que si no cuidem la muralla no ens quedarà res pel futur. Per la gent que vivim aquí és un fa. No t'arribes, que les cares es fan iguals. I aquests són els articles que hi ha, no? Aquí comença un, que és l'endemà, que s'ha de millorar, que s'ha de millorar el necròpolis, el fort, etc. I que anirem insistint. I n'hi ha un altre, de l'endemà, que és una miqueta el mateix, n'he posat dos. Ja veieu que em fa molt temps, eh? Perquè només som aquí i em quedaria, bueno... Insistir un cop més. He relacionat amb aquest postic, va caure la muralla el dia 10, aquest des del 13 d'agost, ha passat 3 dies més, i segueixen havent-hi articles dient-me amb aquesta coma queixant-se de què ha pogut passar aquí, amb una obra que era nova. Bé, és com el que està dit. Què vull dir amb això? És que em trembla, eh? Però què vull dir? Acabo amb aquest i ja està. Si no bé, farem segona part un altre dia. Què vull dir amb això? Que coses que ens passen ara, que sembla que serien impossibles, i que d'allò han passat sempre. Que les coses passen i que les li va dir-ne, i que més indignen. És una cosa que ens passa aquí avui dia, no? Quan una obra de Jesus se'ns enfonsa, no ens en farem molt. Ja passava fa temps, fa l'any 35, la gent ja hi havia molta indignació. I com que no tenim més temps perquè hem de tancar, sí, ja ho veig. Unicó. Ensenyeu-vos aquesta petita perla, que us la deixaré per aquí també. Els que són de fora, si heu vingut i heu comprat entrades, a l'entrada del Roser, aquí a la casa Cèfus, la casa on estan les oficines de Tarraco Viva, un bon dia de l'any 35, devia haver-hi col·lector del Diari de Tarragona que no devia tindre tema. Per què ho dic això? Perquè això és la foto de la casa, la de la casa Cèfus, i és delita anar per Tarragona preguntant a la gent si saben què és aquella casa. És quasi com l'APM. Sabeu l'APM de l'any 35? No tenim aquí, exactament. És meravellós. És que aquest, jo ho hauria publicat al quan i que no hauria estat, no m'ha dit tot. Ell es presenta d'aquest edifici, s'adquireix municipalment a cap aquest any, se sospita que forma part del fòrum i el redactor, no dic redactora perquè en aquella època senyora redactora es venia, decideix llavors que anirà a preguntar. I tot l'article que té dues pàgines ens dedica a preguntar i no fa que ningú que li sàpiga fins a dir. Algú diu que és híbrid, algú diu que no sé què, però no és un article de criticar la ciutadania, un article que té la intenció de fer veure que la gent no sap, no? Que s'han de fer les polítiques per mostrar-ho. Ja, comencem per aquí, que hem de passar. Amb la fotografia a les mans, ho veieu? Aquí sota del peu de foto diu, hi ha un moment que diu, amb la fotografia a les mans iniciarem, doncs, el nostre paradigma. El primer entrevistat és un dependent de comerç i fill, veí de Tarragona. Membre significat del CACI, no sé què sabeu, eh? Sabeu quin edifici és aquest? Ja ho crec, la Basílica del Fòrum. Aneu a rar, això és medieval. I aquest també és medieval, l'edifici que dona la plaça del Pallol. I no obstant, la gent d'aquí viu al Fòrum. Tot l'article és una transcripció de la gent que es va trobar. Fins a un punt que n'hi ha un que li diu, no li puc contestar, perquè he d'anar al Nàstic. El mercat del Nàstic estava a l'Avinguda de Catalunya. I el periós diu, no, no, doncs la companya del Nàstic. I ell se n'hagi fet, és el mercat del Nàstic. Però si imagina que l'altre companya, no sé, com una pell, eh? No, clar. Perquè ara hi ha un que també, que la gent... Ja no pot continuar, eh? I a la continuació... Perquè veieu la imaginació, les ganes d'explicar. A veure,
quan reuneixo que respirava, tot que tinc un tros de moral, i tot una miqueta s'esquerra, tot aquesta columna és una miqueta de dir, ostres, tenim poc engegat, no hi ha res fet, i li venen a demanar diners, a l'altre és els que demanen diners, i se li demana que Tarragona pugui gestionar directament les coses sense haver de passar per la Generalitat, el mínim possible. També, doncs, per desgràcia, no ens sona, que tot ens sona una mica, no? I escolteu, i ens visiten sobretot un fòrum d'allà a l'aigua que hem fet abans, a part. I és l'últim article que trobem. I ara és perquè vegueu, però avui no hem tingut temps perquè vegueu la diferència de l'última portada d'abans de la guerra. És impactant el canvi, eh? Ja és el primer que he trobat, la primera referència que vaig trobar ja és l'any 39, just quan s'acaba la guerra, de les primeres actuacions que es portaran ja al Caudillo i d'allò, però veieu el canvi, només el canvi de visual, eh? No sé si és l'escara, que també podria ser, però només veiem que fa com efecte, eh? Ta-ta-tan! I ja estem a... El diari aquest és el 30 de maig del 39, allò que intenten. Bé, us ho hem fet a mitges, però perquè us ho sento, si us ha servit per fer-vos una idea de que ens estimem més el nostre patrimoni del que sembla, ens preocupa més del que sembla, i que els mitjans diguem que hi ha hagut un interès. I també perquè ens agradeu la qualitat de mitjans que hem fet aquí. Hi havia un seminari, hi havia el diari de Tarragona, hi havia el diari de tarda, hi havia... i altres opuscles, revistes, etcètera, que no hem posat aquí per no repetir. Hi havia una riquesa de mitjans que no la tenim ara, que no existeix ara, perquè no... no ho sé, no... com ho diria? No hi ha tanta riquesa de mitjans, els treballaven més els temps, els arqueòlegs, els experts escrivien directament. No sé jo si hem guanyat el producte. Ara tenim millors fotos, tenim més fils de Twitter, però realment aquí hi havia més treball, es trobava més les coses. I com que és la meva feina fer un altre fill, doncs està bé que es pugui poder tirar enrere i que sembli que no estem tan malament i que eren molt moderns en aquella època, o nosaltres som igual de moderns com eren els homes. I que hi havia més debat del que sempre semblava. Total, però no tinc més temps, o sigui que ho donarem per acabar. Thank you.